Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. L'entrada en funcionament del tram del corredor mediterrani Vandellòs-Hospitalet, l'oposició exigent de Junts per Catalunya al Congrés dels Diputats i l'autoproclamació de Ciutadans com l'alternativa constitucionalista a Tortosa són algunes de les notícies més destacades d'aquest dilluns 13 de gener. Ja ha entrat en funcionament la variant de Vandellòs, una millora de la infraestructura ferroviària que és un intent per millorar la connexió entre Barcelona i València, però deixa sense Euromet i empitjora els serveis de Rodalies a les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. Una legislatura complicada, aquesta és la previsió de Junts per Catalunya. El diputat al Congrés dels Diputats, Ferran Bel, ha avisat que faran una oposició constructiva, però exigent. Ciutadans es postula com l'alternativa constitucionalista a Tortosa després de que el PSC pactés amb Junts per Tortosa per entrar al govern. I a segona catalana, el Tortosa, la Rapitenca i la Sénia van guanyar els tres derbis ebrencs de la jornada contra l'Amposta, el Perelló i l'Ulldecona. El cor gospel Living Water va deixar sense paraules a la Lira d'Amposta. 40 veus i més de 10 músics van ser els encarregats del gran concert de caràcter benèfic que va exaurir entrades. Imatges per a la història. Després de 155 anys, els trens van deixar de passar aquest diumenge a la nit pel centre de Salou i Cambrils i el tram de Via Única i les estacions de l'Hospitalet de l'Infant, Mont-roig, Salou i Cambrils han quedat clausurades. Ara els convois passen per la nova variant del corredor mediterrani que circula per l'interior. Els canvis han generat desconcert i incredulitat entre els usuaris que lamenten que no hi ha hagut prou informació, mentre els tècnics d'Adif ja comencen a retirar elements de la via única. Alguns viatgers han anat a agafar el tren a l'estació equivocada. La variant de Vandellòs allunya el tren de Salou i Cambrils i deixa el centre de Tarragona sense Euromet. El nou tram del corredor mediterrani, però, millora la connexió entre Barcelona i València. El trajecte entre les dues capitals se situa a partir d'aquest dilluns en un mínim de 2 hores i 35 minuts, entre 35 i 45 minuts menys que fins ara. El motiu és la posada en marxa de la nova variant de Vandellòs, inaugurada després de dues dècades i 700 milions d'inversió. Tot i que el primer tren ha d'arribar amb 40 minuts de retard, així queda el mapa ferroviari amb l'entrada en servei de la via doble en l'últim tram que quedava de via única. Des d'avui, les estacions velles de Salou, Cambrils, Mont-roig del Camp i l'Hospitalet de l'Infant queden inoperatives. Es posa en marxa la nova variant del corredor del Mediterrani que permetrà el desmantellament de les vies situades a la costa i també el trasllat del trànsit ferroviari a l'interior del Baix Camp. Ara bé, aquests canvis venen acompanyats també d'un desgavell d'horaris i de freqüències. Segons critiquen, les plataformes defensores del transport públic al territori ha fet un mal negoci amb els canvis. 700 milions d'euros d'inversions que, diuen, només serviran perquè alguns regionals guanyin 8 minuts d'eficiència en el trajecte fins a Barcelona. Es perd temps en la gran majoria de trajectes i també s'allunya el tren dels nuclis urbans. Cambrils, per exemple, perd l'estació al centre del poble. Per més inri, Tarragona serà l'única capital de la província de l'Eix Mediterrani que no tindrà Euromet. Tot el trànsit de llarga distància, excepte en els Talgos, es trasllada a l'estació de l'alta velocitat situada a Perafort, o el que és el mateix, lluny dels nuclis urbans, on se situa la majoria de la població del Camp de Tarragona. A les Terres de l'Ebre, aquest primer dia de funcionament del nou corredor ferroviari ha estat marcat pels retards que han acumulat tots els trens Talgo i regionals que s'han mantingut, però també perquè l'Euromet ja no s'atura l'aldea. En definitiva, les millores tornen a passar de llarg. Tot i que es guanyaran alguns minuts, anar en tren a Barcelona segueix costant de mitjana més de 2 hores i mitja. Així ho han viscut alguns dels usuaris. He visto por internet que l'Euromet passava sobre la 1:05 de la tarde para ir para València i al llegar aquí me he encontrado con la sorpresa
que ya no para en esta estación. Y sí que me parece un retraso porque ahora estoy perdiendo tiempo, más de media hora, y me toca coger un regional. Y para mí, por motivos de tiempo y motivos laborales, me convenía más el Euromed, y entonces considero que es injusto lo que está pasando. Llegaba con el tren sobre a menos 5 así, y ya llegaba 10 minutos tarde, entonces he perdido el bus. Y he tenido que coger el tren, entonces estoy aquí una hora esperando. Arriba te empretarás el tren. Que no es normal que arriba empretarás. Claro. La calidad del tren es estupenda, ¿no? O sea, los vagones son... No había manat mai en cap vagó que viste, en un regional. Y el vagón está muy bien. Pero, claro, la ventaja es que arriben retras. És el que hi ha que corregir. Jo tinc la sort de que jo, com surto bàsicament de l'Atmella i vaig o a València o a Barcelona, doncs a mi normalment no m'afecta aquest canvi de trens. El que sí que tinc amics que estan a Cambrils o a Salou, i la veritat és que ho tenen bastant més complicat. Perquè, clar, ara doncs, per agafar el tren tens que anar o a Camp de Tarragona o les estacions que hi ha a l'interior. Ja no és el mateix de sortir de casa, agafar el tren a Salou i anar a Barcelona. El nou tren ràpid de Tortosa a Barcelona no funcionarà fins al 3 de febrer. Seran convois avant, amb una freqüència d'anada al matí i una de tornada a la tarda per compensar els 8 trens Euromed que des d'aquest dilluns ja no s'aturen a les Terres de l'Ebre. I precisament de les negligències de mobilitat i infraestructures que hi ha a les Terres de l'Ebre se va parlar al programa del Mirador presentat pel nostre company Manel Ramon el passat divendres. Un programa on el secretari general de Mobilitat de la Generalitat, Isidre Gavín, va escoltar les demandes territorials i va exposar els projectes i les millores que està duent a terme el Departament de Territori i Sostenibilitat. Mentre alguns usuaris i membres de la plataforma de trens dignes titllen de nefast el servei de ferrocarril a les Terres de l'Ebre, el secretari general de Mobilitat de la Generalitat, Isidre Gavín, el defineix com millorable. I és que Gavín assegura que estan treballant per ampliar serveis, però que el sistema de concessions que hi ha actualment impossibilita millorar i augmentar l'oferta de trens. Quan una companyia té una concessió d'una ruta, no pots ficar res allà cap altre servei que li resti de la concessió que té. I això és un model que ens l'hem de carregar de dalt a baix. Bueno, si són concessions internes dins del territori, les podem integrar totes. Si són concessions que passen de llarg i tenen una concessió potser de fa 20 o 30 anys, has de respectar aquella concessió. Això ens ho carregarem tot, Josep. Però ara ens ho carregarem d'aquí 7-8 anys, quan s'acaben tot el gran paquet de concessions s'acaba d'aquí 7-8 anys, i estem buscant una fórmula de dir això per fa 50 anys valia, ara ja no. Durant el programa del Mirador, Gavín també va remarcar que han reduït molt les tarifes de trens d'alta velocitat, com per exemple l'Avant als usuaris més habituals, rebaixant el bitllet de Tortosa a Barcelona amb un trajecte d'una hora i mitja de 25 euros a 9 euros. A més, ha assegurat que el territori no s'ha de centrar només en les deficiències que hi ha, sinó en les alternatives, tot remarcant que el transport públic no és només tren i que el servei de bus s'ha millorat molt, reduint els preus i fent que la demanda hagi augmentat exponencialment. 400.000 passatgers a l'any. Des de la implantació de la T10/120, que és aquest títol molt econòmic, hem augmentat aquest 100% que us he explicat. De moviments interns des de les comarques de l'Ebre, estem a 1 milió de passatgers. A l'aeroport, 60.000, des de l'any 2014, que es va implantar també amb creixements cada any. La E3 de Tortosa al Canà, 400.000 usuaris. El secretari d'Infraestructures i Mobilitat del Departament de Territori i Sostenibilitat destaca que només a les Terres de l'Ebre la Generalitat inverteix anualment més de 5 milions d'euros per vertebrar les línies de bus. Sobre les queixes de la instal·lació de rotondes a carreteres nacionals, ha admès que fer circular vehicles a 60 km per hora en vies ràpides és un error i que, per tant, cal estudiar molt bé on se construeixen. Durant el programa del Mirador també van participar Josep Casador, el portaveu de Trens Dignes, Francesc Moliner, alcalde de Móra la Nova, i Arcadi Mayor, portaveu de la plataforma Prou Morts a la comarca d'Oja. Carles Puigdemont i Toni Comín ja han ocupat els seus escons al Parlament Europeu, però no ha estat així amb Oriol Junqueras, qui segueix a la presó, tot i que la sentència del 19 de desembre del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que el considerava eurodiputat des del 2 de juliol. El president de la Cambra Europea, David Sassoli, li ha donat per acabat el mandat republicà des de la decisió de la Junta Electoral Central d'inhabilitar-lo del 3 de gener.
Per aquesta raó, centenars de persones, també vingudes de les Terres de l'Ebre, s'han manifestat davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per protestar per la inhabilitació de Junqueras. Des de Junts per Catalunya, el diputat tortosí Fran Bel ha valorat la situació. Crec que és una victòria davant del sistema judicial espanyol, que ha estat intentant de totes les formes possibles, davant de tots els sistemes judicials europeus, d'intentar portar a l'estat espanyol perquè es sometí a un judici injust, com vam veure al llarg dels últims mesos, al president Puigdemont. Una legislatura complicada. Aquesta és la previsió del Junts per Catalunya. El diputat al Congrés dels Diputats, Ferran Bel, ha explicat que s'obre una nova etapa amb un govern de coalició amb el PSOE i Unidas Podem. El Partit Demòcrata optarà per fer una oposició constructiva però exigent. Bel ja ha anunciat que exigeixen al nou govern que milloren el servei ferroviari a les Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona, després d'empitjorar els serveis amb la posada en funcionament de la variant de Vandellòs Hospitalet de l'Infant. Amb la presa de possessió del nou govern i de coalició amb el PSOE i Unidas Podem, Junts per Catalunya preveu una legislatura complicada. El portaveu de Junts al Congrés, Ferran Bel, ha assenyalat que és una segona oportunitat per veure si compleixen amb els seus postulats, no només amb la solució del conflicte polític català, sinó la resta de reivindicacions i temes pendents que hi ha al país i al territori. Totes les polítiques que s'implementen des del govern de l'Estat a Madrid ja no són responsabilitat exclusiva del Partit Socialista, són responsabilitat del Partit Socialista i d'Unidas Podemos i també de totes les seues marques electorals a Catalunya i al nostre territori. Això serà significatiu per veure si es desencallen o no es desencallen algunes de les qüestions que tenim pendent. El diputat de Junts al Congrés ha explicat que seguiran una oposició exigent i constructiva. Ara, però, esperaran els 100 primers dies per veure quin rumb agafa el nou govern. Serem respectuosos, nosaltres tindrem iniciatives, criticarem les iniciatives, però donarem 100 dies per a que el govern s'acabi establint. Això no vol dir que, òbviament, al llarg d'aquests 100 dies no ens posicionéssim respecte a les diferents iniciatives que tingui el govern. Bel ja ha avisat que la primera iniciativa serà exigir una millora del servei ferroviari i ha recriminat que amb el desdoblament de la via Vandellòs d'Hospitalet estan pitjors que fa 4 anys. Desitjo que de les primeres mesures que emprengui el nou govern és modificar aquesta estructura de serveis ferroviaris que perjudica les Terres de l'Ebre. I aquesta és una mesura que s'hauria de prendre durant els primers dies. Finalment, Junts per Catalunya esperen també que els pressupostos que presentaran pròximament no siguin una còpia dels del 2019. I Ciutadans es defineix com l'única alternativa constitucionalista a Tortosa. Després del pacte de govern de Junts per Tortosa i PSC, els diputats de Ciutadans al Parlament, Dimas Graguera i Francisco Domínguez, han visitat l'Ajuntament de la capital del Baix Ebre per donar suport al portaveu de Ciutadans a Tortosa, Miquel Albacar, i han aprofitat l'ocasió per continuar denunciant la manca de neutralitat a l'espai públic. La manca de neutralitat a l'espai públic, unes ordenances fiscals injustes i la presentació d'uns pressupostos que no solucionen els problemes dels tortosins i tortosines. Aquestes són les recriminacions que ha retret el portaveu de Ciutadans, Miquel Albacar, a Junts per Tortosa i el PSC, una setmana després de fer-se públic el seu pacte de govern. Albacar també ha assenyalat que la ciutat s'ha quedat amb només una alternativa constitucionalista, que és la que representa el seu partit. Només creem els de Ciutadans com a únics representants del constitucionalisme Tortosa. Han entrat al govern i en un govern en els socialistes governant a la ciutat continua sense estar l'espai públic, sense haver neutralitat a l'espai públic. Continuem en unes ordenances fiscals que no són ni justes, se van haver de prorrogar, no són ni justes ni conscients en el medi ambient i finalment van recolzar un pressupost que era estrictament el de Junts per Tortosa sense solucionar els problemes reals dels ciutadans de Tortosa. Totes les inquietuds que tenen els ciutadans de Tortosa i les necessitats queden descuidades
en base simplement d'anar a fer els projectes faraònics que vol l'equip de govern i particularment els de Junts per Tortosa. Davant d'un possible pacte amb Movem Tortosa, Esquerra Republicana i la CUP per fer una moció de censura a l'alcaldessa Meritxell Roger, Alba Carr ha dit que decidiran el que sigui millor per la ciutat. Nosaltres el que volem sempre és la millora de la qualitat de vida dels tortosins. Llavors, si algú ens presenta uns pressupostos alternatius i nosaltres els podem analitzar, analitzarem sempre en el sentit d'anar a millorar la qualitat de vida dels tortosins. De moment no ens ha entrat ningú res i l'únic són paraules que han vist per la premsa, però res. Els diputats de Ciutadans al Parlament, Dimas Gragera i Francisco Domínguez, han visitat l'Ajuntament de Tortosa per recolzar Alba Carr. Els diputats han aprofitat per qüestionar si els votants dels socialistes estan d'acord amb aquest pacte. Jo el que em pregunto és si realment els tortosins que van votar a PSC, que era una opció fins ara constitucionalista, estan contents amb aquesta decisió de donar suport al nacionalisme, donar suport a l'ocupació de l'espai públic amb simbologia partidista. És un bon moment perquè pongamos nuestro proyecto de nuevo encima de la mesa y recordemos aquellos valores que nosotros no hemos traicionado, nosotros seguimos manteniendo aquello que defendíamos en campaña y que sepan los constitucionalistas de Tortosa que aquí hay una opción que va a seguir trabajando para ellos. Durant la visita, els diputats Gragera i Domínguez han felicitat el portaveu de Ciutadans a Tortosa per la seva tasca com a regidor de l'oposició. Mentrestant, la CUP qualifica l'acord assolit per Junts per Tortosa i el PSC a l'Ajuntament de Tortosa com un pacte pel poder que no comportarà cap canvi ideològic al municipi. El regidor de la formació anticapitalista, Xavier Rodríguez, ha fet aquest dilluns una valoració del nou govern. El portaveu de la CUP a l'Ajuntament de Tortosa, Xavier Rodríguez, considera que l'amenaça d'una moció de censura a l'alcaldessa Meritxell Roger per part dels partits d'Esquerra ha precipitat el pacte de govern entre Junts per Tortosa i el PSC. Un pacte que, segons Rodríguez, de facto ja existia des de principis de mandat. És un pacte que de facto ja existia des de fa temps, perquè des del primer dia d'este mandat el Partit Socialista ha donat suport a cadascuna de les propostes que se feien per part de l'equip de govern i que creiem que si ara s'ha accelerat ha sigut per una banda perquè existia, com va sortir de la premsa, existia l'amenaça d'una moció de censura i això ha fet moure fitxa a l'alcaldessa, però també perquè després de 6 mesos l'alcaldessa ha constatat que té un equip de govern, que tenia un equip de govern que era incapaç de tirar endavant la ciutat i que ja no se podia apel·lar únicament a la falta d'experiència. Rodríguez considera que es tracta d'un pacte que es fa contra natura per les ganes de l'alcaldessa Meritxell Roger de mantenir-se en el poder i per l'afany d'Enric Roig d'ocupar un càrrec. Per al regidor de la CUP, amb aquest pacte, Roger legitima i blanqueja un PSC que, igual que el Partit Popular, nega la sortida política a la voluntat del poble català de decidir el seu futur votant. Segons el regidor Cupaire, aquest acord, a més, desacredita políticament Enric Roig i els socialistes. El Partit Socialista tenien 2 opcions. Una, apostar per un canvi ideològic a la ciutat i ser més generosos per a facilitar este canvi a la ciutat, o donar suport als representants del caciquisme tortosí i que han fet de l'Ajuntament, de les empreses municipals i subcontractades, una agència de col·locació dels afins al partit que ha governat la ciutat majoritàriament en aquests anys. I quina prioritat ha posat damunt de la taula Enric Roig i el Partit Socialista? Doncs ocupar una cadira. Este és el principal argument per haver fet aquest pacte. Des de la CUP també responsabilitzen Esquerra Republicana i Movem Tortosa de no haver sabut o volgut articular una alternativa de govern. La CUP també volen responsabilitzar especialment Esquerra Republicana, però també a Movem Tortosa, perquè han estat incapaços o no han volgut articular una alternativa de govern a la ciutat. Han tingut 7 mesos per a construir aquesta alternativa i considerem que si no ho han fet és perquè s'han dedicat més a prioritzar els interessos partidistes i a fer càlculs electoralistes. Finalment, Xavier Rodríguez ha reiterat novament que la CUP està disposada a votar a favor d'una moció de censura impulsada per Movem i Esquerra per constituir un govern alternatiu al municipi. Diumenge va morir Salvador Florido, històric regidor de l'Ajuntament d'Ascó en diferents mandats. Florido, que actualment ocupava l'acta d'edil del grup mixt i en les últimes eleccions va encapçalar la llista del grup Independents d'Ascó, va morir per una embòlia pulmonar mentre se trobava de cap de setmana al Pirineu.
Dilluns a les 7 de la tarda s'ha convocat un ple extraordinari urgent en el seu honor i es decretaran 3 dies de dol al municipi, tot i que des d'aquest matí la bandera d'Ascó ja oneja a mig pal. L'enterrament serà dimarts a les 4 de la tarda a l'església d'Ascó. Móra d'Ebre és el primer destí en acollir el comitè executiu de la Cambra de Comerç de Reus, que a partir d'ara se reunirà de manera itinerant. L'objectiu és descentralitzar l'òrgan apropant-se al territori i escoltant les seves demandes. El comitè executiu de la Cambra de Comerç de Reus se reuneix per primera vegada de manera itinerant i ho fa a Móra d'Ebre amb la presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim. Una acció que s'emmarca en l'aposta de descentralitzar la Cambra de Comerç de Reus. Com van unir les dues plataformes, van parlar molt de descentralitzar, van parlar molt d'anar pel territori. Per nosaltres és molt important. I per tant, estar aquí i escoltar i saber de primera mà que tot el comitè executiu pugui conèixer les necessitats, les inquietuds que té aquesta comarca, que per un altre costat creiem que són moltes, i puguem anar junts amb ells o ajudar amb ells a tirar endavant aquests projectes, per nosaltres serà un plaer, serà una obligació, però sobretot serà un plaer. L'objectiu principal de la trobada és unir sinergies per tal de potenciar les empreses i l'economia de la Ribera d'Ebre. Molts dels nostres projectes doncs, se poden treballar paral·lelament amb la Cambra perquè ens afecten en empreses i tot el que és relatiu al desenvolupament que està liderat per empreses, doncs pensem que són unes sinergies que ens poden ajudar. Tant és de polígons industrials, com deia abans el president, com també pot ser en el sector agroalimentari i amb com llancem el producte local. Aquestes reunions se duen a terme de manera mensual i el fet que ara se celebrin de manera itinerant permetrà al comitè executiu de la Cambra identificar millor en quins àmbits se pot contribuir més en el desenvolupament econòmic i en la competitivitat de les empreses de cada àrea. Tres dotacions dels bombers de la Generalitat han intervingut aquest dilluns al matí per apagar un foc provocat per uns cables elèctrics situats a l'exterior de la façana ubicada a l'encreuament de l'Avinguda Colom amb el carrer Olivera al barri de Ferreries de Tortosa. Els bombers han rebut l'avís a les 9:21 hores i al cap de pocs minuts ja l'han apagat. L'incendi dels cables ha provocat un espès fum negre i els bombers, per precaució, han desallotjat els veïns de l'habitatge situat a la primera planta. Hi ha un lloc on milers d'il·lusions es fan realitat. Les dels que gaudeixen de la vida, dels canvis, de la tecnologia. Vine a CaixaBank i fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. I repassem ara les cròniques esportives dels equips de casa nostra. En futbol, a primera catalana, l'Ascó va sumar un punt en el seu desplaçament al camp del Martorell. L'Ascó va empatar a un en la seva visita al camp del Martorell, en un partit on el conjunt de Jordi Font va ser superior i va generar més ocasions de gol. Tot i això, el marcador no es va moure fins al minut 4 de la segona part, quan Quim Cardona va fer el 0-1 després d'una bona jugada per banda dreta. El conjunt de la Ribera d'Ebre va seguir intentant, però no va tenir sort de cara a porteria. El Martorell generava perill a través del seu joc de pilota aturada i així va arribar l'empat. Víctor Marco va aprofitar un refús a la frontal per fer l'1-1 definitiu al 57 de partit. Sabíem que ens enfiltràvem a un Martorell amb moltes ganes de puntuar, perquè portava unes jornades sense puntuar i més ser un equip tan fora a casa d'ells, no? Amb un joc bastant directe, jugadors molt ràpids, i bueno, sabíem que teníem que contrarrestar aquestes ocasions a la contra d'ells, i crec jo que bueno, a nivell de control de pilota i ocasions hem sigut bastant superiors, però bueno, ells sí que és cert que han tingut una primera part, i bueno, hem aconseguit a segona part posar-nos per davant, que era el nostre objectiu. En aquest últim empat, l'Ascó queda ara tercer classificat amb 30 punts, a 3 del Sant Boià, qui marca la posició de play-off d'ascens. I a segona catalana, el Tortosa, la Rapitenca i la Sénia van guanyar els tres derbis de brencs de la jornada contra l'Amposta, el Perelló i l'Ullacona.
El Tortosa es va imposar per 3-1 en el derbi contra l'Amposta en un partit molt disputat i on al municipal Josep Otero hi van assistir més de 800 persones. Aquesta avalada defensiva va permetre Uri Benito fer el primer gol del conjunt local quan encara no s'havia arribat al quart d'hora. A la represa, l'Amposta va empatar gràcies a un bon cop de cap de Roger i llavors el partit es va obrir. Però no va ser fins al minut 89 quan Samu va culminar una gran jugada col·lectiva per fer el 2-1. Amb l'Amposta volcat a l'atac, Nacho va apuntar-se el 3-1 definitiu en l'última jugada del partit, ja al minut 95. El Tortosa seguirà co-líder una setmana més empatat a 31 punts amb el Gandesa, que també va guanyar. Per contra, l'Amposta queda 9è amb només 22 punts. Mentre la Rapitenca continua invicta a casa, on en 8 partits només ha cedit un empat. L'última victòria per 3-2 contra un Perelló que va tenir opcions de puntuar fins l'última jugada del partit. Valcárcel va estavellar una pilota al pal en l'ocasió més clara dels locals abans del primer gol. També precisament de Valcárcel, que va transformar un penal al minut 37 de la primera part. Després del descans, el Perelló va reclamar un altre penal, aquest de Barris sobre Jack. Però va ser De La Torre qui va situar el 2-0 al marcador després de rematar un córner al minut 62. Tot i això, els visitants no van tirar la tovallola i Gustavo, també de penal, va retallar distàncies només 4 minuts després. A 10 del final semblava que els locals tornaven a sentenciar amb el tercer gol, obra de Ferran en culminar una bona contra de Becerra. Però Edgar es va traure aquest golàs des de fora de l'àrea per mantenir l'emoció fins al final. I a la Sénia, el conjunt local va sumar una nova victòria després de guanyar per 2-1 a l'Ulldecona. Callarissa, que ja suma 10 gols, va avançar els locals a l'inici del partit en un bon remat de cap. Encara a la primera part, Dani va empatar per l'Ulldecona després d'aprofitar un refús del porter, però ja al segon temps, Gasparín va aprofitar una pilota morta a l'àrea petita per donar els 3 punts a la Sénia. Els altres resultats de la jornada per als equips ebrencs van ser Cambrils 1, Móra la Nova 1, Montblanc 0, Camarles 4, Canonja 1, Gandesa 2 i Ampolla 6, Riudoms 2. Després de 16 jornades, Gandesa i Tortosa comparteixen liderat amb 31 punts, la Rapitenca el segueix amb 30 i la Sénia amb 28. A la part baixa tanca la classificació amb només 4 punts el Riudoms. El Perelló amb 19 és l'últim dels equips ebrencs. El retorn a la competició després de les festes nadalenques no va estar del tot productiu per al handball Amposta a la Grama, que va caure per 4 gols de diferència a la pista del Castelló, 27-23, un dels rivals que lluita per fer-se amb una de les places per disputar la fase d'ascens a la Lliga Guerreras Iberdrola la temporada vinent. Tot i haver encadenat 2 victòries consecutives en la recta final de l'any anterior, les ampostines van causar un parcial on les castellonenques eren letals en atac, aconseguien un parcial de 9-1 en la recta final del primer període que deixava un 17-7 desfavorable al marcador. A la represa, les noies de Sasa Jovic van evidenciar una millora substancial en el seu joc, però insuficient per poder inquietar el resultat final, que acabava amb un 27-23 per a les de la Plana. Malgrat trencar-se la bona ratxa dels resultats, les sensacions que va deixar el partit van ser positives de cara al compromís en el qual la setmana vinent rebran el pavelló d'Amposta a la Roca, rival directe en la lluita per la permanència. Retorna a la competició del Club Vòlei Roquetes en l'inici de la segona volta en el desplaçament a Mallorca a la pista del Tren de Soller, que es va imposar de forma contundent per 3-0. Era un partit on els roquetencs tenien més a guanyar que a perdre. En les 2 primeres mànegues, els de Roquetes van competir de tu a tu enfront a un rival clarament superior, que es va imposar amb parcials de 25-21 i 25-17 respectivament. Amb el partit decidit, el tercer set va ser un passeig per a l'equip local que tancava el partit amb un 25-15. Tot i la derrota dels Roquetencs, que jugaven aquest cap de setmana el primer partit de la segona volta del campionat de Lliga, es mantenen fora de les places de descens emparellats a punts amb el vòlei en camp. La setmana vinent rebran al pavelló municipal de Roquetes la visita del primer classificat del grup, l'equip canari del Sant Roquet Batant. Què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta gratar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. Thank you.
L'any postí, Manel Margalès serà el nou director del Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, després de resultar seleccionat en el concurs públic per cobrir la plaça de cap de secció d'aquest equipament cultural. Margalès assumirà la direcció del MAMF a partir del proper 15 de gener en substitució de Rosa Ricomà, que va ocupar el càrrec durant 22 anys i es va jubilar l'any 2018. Margalès és doctor en Belles Arts per la Universitat de Barcelona i llicenciat en Història de l'Art per la mateixa universitat. Manel Margalès, d'Amposta, nascut el 1963, és artista i professor a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona i professor associat al Departament de Pedagogia de la URB. 40 veus i més de 10 músics van ser els encarregats del gran concert del cor gospel Living Water, viscut aquest diumenge a la tarda a Amposta. Les 500 entrades van quedar exaurides i l'auditori de la Lira es va omplir d'esperança a través de les cançons del cor, que van anar des dels himnes evangèlics més clàssics al gospel més contemporani, tot amb un caire solidari, ja que els beneficis estan tots destinats a la Fundació Noelia, que treballa per la investigació de la distròfia muscular, una malaltia minoritària. I amb un tall de música, d'aquesta música, ens acomiadem d'aquest Ebre Notícies d'aquest dilluns 13 de gener. Thank you for my brother. Thank you for my sister.